ja saben que si tenen un familiar o un amic que vaig a passar estos Nadals fora de casa, no dubten en posar-se en contacte amb nosaltres. Intentarem traure'ls un somriure allà on estiguen. Que passen bona nit. Adeu. Escoltes, nene. Que li podien privar a Ximo? Que estrany que se'n faran estos Nadals amb la xiqueta tan llum i allà sola. Dona, ja té 35 anys. 34. I vaig a tocar-li. Aquí, a la xiqueta? No, a Ximo. Però què vas a fer? Vas a tocar a la tele. Jo no vull que en traguin. I si s'ha de parlar, parles tu, eh? Jo no... Amor, en què consisteix exactament? Sí, diga. Ximo? Sí. Soc Maria del Mar. Que acabem de veure l'anunci eixe de la gent que està fora. I volíem saber què hem de fer. Sí, pot apuntar? Apunte. Buongiorno, signore. Buongiorno. Cosa vorrebbe mangiare? Hola, mama, què tal? Filla, com estàs? Bé, amb feina. I vosaltres? Quin horatge teniu per ahir? Està nevant, mama. Nevant, pues abrigat bé, eh? I menja de calent de tant en tant. Que sí. Atent, has de gravar-me un vídeo. Això que feu en el mòbil, dient les coses que tires a faltar de València. I me l'envies. I això? És per a un concurs. Un concurs? Quin concurs? Tu mana meu, filla. A saber. Enguany no podré tornar a casa per Nadal. I la veritat és que trobaré a faltar moltes coses. Pues el que més tire de menys és el torró. Eixe d'armela dur que rossegues aixina. Jo? Tot. Vore a la família, quedar amb els amics per fer-nos una horchata amb rosquilletes, perquè així lo de les rosquilletes, com que no saben el que és. Bueno, i l'arròs en putxero del dia de Nadal, la família. Fer el regal de l'amic invisible amb els meus cosins. Com per exemple, la paella. És que te despertes de matí i ja sents l'olor arròs. És molt identificatiu. I veure el futbol amb els amics i inflar-se de pistatxos i cacaus. O tindre uns graus més de temperatura. Que és que així fa un fred. Un suc de taronja. De taronges valencianes, clar. O riure mentre veus una copa de vi la nit de Cap d'Any amb la teua gent. Perquè això és molt bonic, però de vegades et sents sol. Uf, és que això ha de ser dur, eh? Che, però què feu així? Che, la mar, és la feina que tenim, home. Us agarrarà el bou... Mira-la, si està. Orxata del Boralla. De xufa de València. Això és. Bon dia, Teplà. Bon dia. A veure, volia uns quants quilos de taronges. Aquestes bones per a fer suc, eh? Mira, jo m'emportaria aquestes perquè aquestes eixen boníssimes. Són del terreno, no? Sí, clar, home, taronges de la terra. Moltes gràcies. De res, fins pronte. Thank you.
reina. Hola, bon dia. Com això? Molt bé. Meravilla. Així, al Nadal vius a València. Tens la Club Carrefour? Claro, dona. I la Pas també. Saps que la Carrefour Pas, a partir de 200 euros, pot financiar la teua compra a 12 mesos sense interessos? Mira, amb evindat de categoria, perquè porta regals per a tot el món, sinó que si molt bé. Si pagues a la gasolina nostra de Carrefour, acumules el 8% en el teu xeque ahorro. Ja ho sabia, que va el xeque ahorro. Molt bé, cobra-t'hi. Gràcies. Molt bé, de res. Sí, sí, que volia l'horchata, tinc. Unes rosquilletes perquè pugui acompanyar-les. Però esta cistelleta ja està. Què faig en ella? El passe per allà? Muy bien. Miralo, ja està ahí. A vostè volia veure-lo jo. Hola, Ximo. Com està, don Noel? Vinga, per uns paquets. Sí, estos són. Tenim tot preparat. Veu ahir? Posa ahir, veu? Moscú, Xina, Kènia, Finlàndia, hem costat a casa, Califòrnia, Roma... Ahí està averiguat. L'adreça està dins. No té pèrdua. Espai que el material és fràgil, eh? I rapidet. I, Ximo, jo tot això com se suposa que m'ho enduc? En trineo, no? Sí, bon trineo. Bueno, no s'apure. Ja trobarem una solució. Que almenys tindran un Nadal més valencià. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Pues a mi lo que me está agarrant és una fam. Què? A veure com està el dinar, no? Com huele. Ricardo, l'has provat de sal? Home, Andrés, l'acaba de tastar ara i està en el seu punt. I Ricardo, l'arròs, ja l'has tirat? Mira, ara m'està donant pepe, m'està preparant pepe, en 15 minuts estem dinant. Vale, bona pressa. Vale, no Ricardo, però el caldo està també travaet, no? Travaet, ara tastaràs i ja m'ho diràs. Ricardo, ara el tastaràs, xef. Tu sí, també, Paco. Ah, que vens a portar un vinet. No esperava que no. Gràcies. Estos productes seran valencians, no? Un sabor, una olor, una textura. De vegades els matisos més simples ens poden evocar les sensacions més increïbles. Enguany, algunes persones no podran tornar a casa per Nadal, però tal vegada els podem portar un trosset de casa allà on estiguen. Coses senzilles, com el sabor de l'orxata o l'aroma d'un bon arròs, ens poden retornar a València per uns segons. I aquests segons poden ser meravellosos. A tots els que estan, però sobretot als que no estan, els volem desitjar un bon Nadal.